Bé, jo només volia dir dues coses. Sí que té sentit, clar que té sentit que duguem aquest tema així. I té molt de sentit, entre altres raons, perquè no fa falta que vos diga a ningú dels que esteu així qui sóc i com pense. I me vaig sentir com a torrentí i com a ciutadà indignat, molt indignat, quan vaig escoltar les declaracions que feu el senyor arquibisbe. I vos tinc que dir una altra cosa, que les he vist 2 o 3 o 4 voltes, i cada volta que les he repassat m'he sentit més indignat encara, perquè mireu, els sers humans tenim el dret de que se mos respecte i que se mos tinga consideració. Els sers humans que tenen especials dificultats tenen el dret que se'ls respecte, se'ls tinga consideració i se'ls ajude. En moltes ocasions, l'ajuda a la gent que té dificultats es resisteix. En moltes ocasions l'ajuda a la gent que té dificultats tarda en aplegar. Però és de ser persona de bé, expressar com a mínim a través de la paraula la nostra consideració, el nostre apoyo i la nostra solidaritat a les persones que ho estan passant mal. I me vaig sentir indignat, i de veres que sí, perquè en aquest moment no estava representant algunes de les coses que jo pense, perquè en aquest moment estava maltractant verbalment a persones que estan fugint de la mort i que no tenen on deixar-se caure morts. I en aquest moment estava donant una opinió que, diguent-la qui la dia, perquè és una persona que la seva opinió genera opinió també, diguent-la que la dia podia ocasionar en la societat civil reaccions que a lo millor no eren les buscades, però la gent podia reaccionar tenint por a l'emigrant, al que vinguera, tenint-li odio, sent xenòfobo, podia reaccionar d'aquesta manera, perquè les persones cada una reaccionem d'una forma. I té sentit, perquè les persones que són públiques, i el senyor arquibisbe és una persona pública, té que ser conseqüent en les paraules que diu. I en la mateixa llibertat que tenim qualsevol de nosaltres per expressar el que pensem, exactament en la mateixa llibertat tenen els demés a replicar si no pensen exactament igual que nosaltres. Exactament estem utilitzant la mateixa llibertat. Per això, senyora Folgado, és pertinent, té sentit. I li vaig a dir una altra cosa. Mal faríem alguns des que creguem en algunes coses si una muntona de sacerdots, una muntona de religiosos i la conferència episcopal han dit que no estan d'acord en aquestes declaracions i nosaltres les aplaudirem. Malament aniríem. Les persones de bé, per lo menos s'expressen a través de la paraula siguent solidaris en aquella gent que ho està passant mal. I jo me trobo en aquest sentit, com vos he dit, perfectament conscient del que hem fet. Perfectament conscient del que hem fet. La llibertat d'un és la llibertat de l'altre a poder discrepar. I així el que estem fent és un acte de llibertat i cada un ha expressat el que ha considerat oportú. Bueno, després d'això havíem votat l'esmena parcial, que era el primer que havíem votat. Ara sí que caldria votar el conjunt, tot el conjunt. Senyor Santonja. A favor. Senyor Medina. A favor. Senyor Campos. Abstenció. Senyora Folgado. En contra. Senyor Campos. A favor.